Nem, nem! Doncs aquesta exposició, Desenfocar l'anècdota, parteix primer d'aquesta idea de l'anècdota, que és una cosa que amb en Xevi del museu vam conversar molt i que ell feia, bueno, ens explicava molt que l'anècdota és allò humà que apareix en el quadre, no? Parlava molt de la pintura, en concret paisatgística, i de l'Escola d'Olot, no? I deia, pot ser humà, però pot ser el rastre d'allò humà, pot ser el bestiari o fins i tot el fum d'una xemeneia, no? I ell explica que, de fet, en Joaquim Vayreda li va costar com tota una vida poder arribar a pintar sense aquesta anècdota i paisatges més autònoms. Llavors partíem una mica d'aquesta idea, si desenfoquem aquesta anècdota, aquesta mena de mirada més antropocèntrica, com molt centrada en allò que sembla que li estem donant l'interès o la importància, què hi ha, no?